En la classe que hem fet avui sobre els paisatges de les llacunes litorals de la península Ibèrica, bàsicament catalanes, el que hem exposat són les característiques geogràfiques d'aquestes planes, que són molt específiques perquè són medis molt estrets, molt petits, les planes litorals catalanes són molt, molt petites, i posteriorment també com l'home interacciona aquests medis tan dinàmics que canvien contínuament i on l'home doncs, ha d'interaccionar amb la natura de cara a extreure tots els recursos i l'ocupació d'aquests sectors. Bé, en aquests trasplanes ja fa temps que realitzem estudis paleoambientals amb la finalitat de descriure els canvis paisatgístics dels darrers mil·lennis. Hem treballat a Empúries, a la plana d'Empordà, vaja, i a la ciutat de Barcelona, i són els dos casos que hem explicat avui a la conferència. Hem parlat dels mètodes, que sempre en l'obtenció de registres sedimentològics, analítiques multiproxi, els sistemes d'obtenció de datacions absolutes, i com amb tot aquest conjunt de dades nosaltres no ens podem establir aquesta evolució dels paisatges. En el cas d'Empúries, que és un dels casos que hem tractat, hem mostrat els impactes que van tenir les comunitats del ferro, també la possible colonització grega, els canvis paisatgístics que van associada, tant de deforestacions, expansió d'activitats ramaderes, introducció de nous productes agrícoles. I en el cas de Barcelona ens hem centrat sobretot amb l'estudi de com l'urbanisme d'aquestes planes litorals ha generat també paisatges. Hem volgut trencar amb aquesta idea de que la ciutat trenca a camp amb el paisatge, i insistir molt en la idea de que la ciutat és nova generadora de paisatge. I per tant, a partir dels estudis arqueobotànics, de sediments arqueològics de la ciutat de Barcelona, com els paisatges urbans i suburbans es van començar a configurar en relació amb la gestació dels sistemes urbans. I tot això amb aquests sectors litorals que, evidentment, constitueixen zones molt especials, de molt contacte cultural i d'unes societats que alguns estudiosos han anomenat societats litorals per les característiques de la seva relació amb el mar i amb el continent.